La veritat és que el grup que vam fer de menopausa vaig veure que hi havia gent que s'ho estava passant mal, tenia molts canvis d'humor, molts sofocos, bueno, s'ho passava mal. I jo en principi només tinc de vegades algun sofoco i bueno, com una etapa més de la meva vida. Fer grups de menopausa doncs és una cosa que a partir del coronavirus se va parar i ara d'alguna manera havíem tornat a arrencar per a que siguin periòdics i que no pare, perquè és una cosa que les dones agraeixen molt i que penso que és una necessitat, el poder visibilitzar aquesta etapa, el poder desmitificar idees errònies i el poder acompanyar-les una miqueta en aquesta etapa. Bueno, perquè jo crec que t'expresses i t'entenen el que tu t'està passant, no? Com aquella noia que he dit que s'ho estava passant molt mal, no? I a lo millor la seva família o les seus amistats no ho acaben d'entendre, estos canvis d'humor que tenia, i claro, en compartir-ho va molt bé perquè te comprenen, no? Perquè hi ha gent que potser també està en la mateixa situació que tu. Los sofocos, perquè realment quan tu estàs treballant i tens aquell atac súbit de sudoració, és molt desagradable, molt incòmod i limitant. El tema de, pues, això, el canvi d'humor, el no poder dormir, tot això t'ho pregunten molt. I després també pues, a nivell de relació de parella, no? Pues, la manca de la libido, que tenen menys desig o menys ganes de tenir relacions amb la parella. No va haver diferents sessions, en una part vam parlar del tema de les relacions, el tema de l'alimentació, fer exercici, els canvis que te pot produir. I després hi ha un aspecte que moltes vegades està descuidat, però el tema de l'autoestima, l'autoimatge, que és el que els hi treballava molt i constantment els hi comentava el grup de menopausa, tu has d'entendre que quan tens 8 anys tens un cos no sé què i quan tens 55 anys doncs el teu cos canvia. Llavors la imatge que tu veus a l'espill i que reflexa de vegades costa molt assimilar de que aquella ara sóc la nova jo. I a més el que deia abans, no? La forta pressió social de xarxes i tal, de mantenir l'estètica, mantenir... Bueno, doncs hem de fer un treball important també a nivell personal i a nivell d'autoestima.